Alacant, Pable a Pable. Parcent. El poble de Parcent, com la resta de xicotetes localitats que formen part de la Vall de Pop, no ha perdut el seu caràcter agrícola, que es reflecteix en els arquejats riuraus que abunden en els camps que l'envolten. Terrenys de vinyes i oliveres que ocupen els bancals que es troben als sòls plans i els muntanyencs, els ametllers. Un entorn sobre el qual va escriure amb emocionat sentiment poètic Gabriel Miró, allotjat en diverses ocasions en este poble. Parcent s'havia escampat per les vinyes i els ametllerars amb cases lleus d'estiu i jardinets jovenívols. La terra de la vall sí que era la mateixa. Terra torrada, pelfuda de colors agraris d'un arcaisme preciós. Els carrers del poble porten fins a l'església de la Puríssima Concepció, que va ser beneïda el 1638, en la que destaca la seua estilitzada i bonica torre campanar, i a la font del Llavador, que abastís d'aigua l'antic safareig o llavador, que és memòria permanent del passat més recent de Parcent. A l'interior de les antigues instal·lacions de la Cooperativa Agrícola de Parcent, convertides en centre cultural, s'ha instal·lat un museu etnològic dedicat a dos dels sectors productius de la localitat: l'oli i el vi, que tradicionalment han estat els motors de l'economia local. Al poble hi ha cellers on tastar el vi moscatell i alguns dels famosos vins que es produeixen en aquestes terres.